Aquests nens de 12-11 anys van deixar de socialitzar totalment, els teníem tancats. I a partir d'aquell moment començaran a socialitzar, la seva vida social serà a través de les xarxes socials. I què passa a les xarxes socials? Que no hi ha una realitat. La nostra autoestima dependrà del nostre autoconcepte, de com em veig jo i veig com em veuen els altres, no? I començo a comparar. Si jo em miro als altres i els valoro, els altres em miraran a mi i em valoraran, depenent del que vegin, només, perquè no hi ha una altra manera de socialitzar. No estaré amb ells al parc xerrant, no estaré fent una passejada, no podré anar al cine a veure una pel·li, doncs només a través de les xarxes socials. I realment, quan estem tancats allà a casa, què podíem controlar? Doncs les ingestes, el menjar, el pes, el cos, l'exercici. Jo crec que ha sigut aquesta suma el que ha desencadenat aquest augment tan gran dels trastorns de conducta alimentària. La família els hi costa molt de veure perquè estem programats per veure sempre el que volem veure i volem veure que els nostres fills estan bé. Aleshores ens costa molt veure aquestes conductes, tot i que de vegades són molt evidents com el tema de l'anorèxia i el tema de la bulímia o trastorn per afartament o vigorèxia costa molt més de detectar, no? El que sempre dic, no? Parlar molt de les emocions a casa des de ben petits, o sigui, i parlar de les emocions no passa per seure davant del fill i dir «Com et sents?» No, passa perquè tu, com a adult, expliquis com et sents cada dia. Avui he tingut un dia a la feina molt complicat. Estava una mica trista perquè m'ha passat això, no m'ha sortit bé, o avui estic molt cansada, perquè que els teus fills entenguin que qualsevol emoció es pot explicar a casa, no? Una cosa que sempre dic que sembla una tonteria però és molt important, és sopar en família. Sopar en família i parlar. Com t'ha anat el dia? Què és el que més t'ha agradat del dia? Què t'hagués agradat canviar? Què t'agradaria que passés demà? Però entre tots, els adults també, perquè els nens se n'adonen que poden parlar dels seus sentiments i poden parlar de les seves pors, no? Parlar de les teves pors és una manera de regular-les. I una altra manera de regular-les era amb el control, amb l'alimentació. Si cobrim aquesta regulació emocional amb l'expressió emocional amb la família, serà molt més fàcil que no desenvolupem a la llarga un trastorn de la conducta alimentària, entre d'altres. Ara les noies no ho fan, i nois, perdó, no ho fan per voler estar prims, sinó perquè necessiten control emocional. I com ho aconsegueixen? Doncs controlant alguna cosa. Em regulo emocionalment a través del control. Què puc controlar en aquesta edat? Res. No pots controlar que tinguis granets. No pots controlar que suspenguis un examen. No pots controlar que els pares no et deixin sortir. Què puc controlar? El menjar.